Dimarts 26 de juliol hi va haver l'últim ple municipal ordinari abans d'agost a Sant Pol de Mar. L'acte va començar amb l'aprovació de la sessió anterior i amb l'acord per part de tot l'equip de govern en el compliment de la liquidació pressupostària de l'any 2015-2016. El tercer punt a tractar feia referència a l'aprovació de les bases específiques annexades a l'acord per l'atorgament de subvencions per millorar estèticament les parets mitgeres dels edificis del municipi, en el que es va excloure el pressupost a la pintura. Es va aprovar amb unanimitat amb l'incís d'iniciativa que aquesta proposta ja l'havien fet ells fa temps. La quarta moció tractava sobre l'acord d'alliberar 4 places d'agent de policia, ja que els propietaris d'aquestes estaven en comissió de servei en altres municipis, on han sortit noves places i ells han aconseguit entrar. Per tant, la proposta consistia en deixar aquestes 4 places lliures perquè els interins de la policia de Sant Pol poguessin optar a entrar. Es va aprovar quasi bé per unanimitat. El cinquè punt feia referència a la reducció de jornada de la Marta Romà, donat que li és difícil compatibilitzar la seva gestió com a regidora en les diferents àrees en les que es fa càrrec i en el seu treball fora de l'Ajuntament. Convergència i Junts per Sant Pol van votar a favor, Esquerra va abstenir-se i Iniciativa va votar en contra. El sisè punt tractava sobre ampliar la plantilla de professorat de la llar d'infants al Pi del Soldat, donat que recentment hi ha hagut un canvi de normativa en el qual es precisen 2 professores amb la seva titulació corresponent, i no només una com havia estat la situació fins ara. Junts per Sant Pol i Convergència van votar a favor i Esquerra i Iniciativa es van abstenir. El punt número 7 va ser aprovat per unanimitat per instar la Generalitat a la millora del servei de Renfe a Catalunya pels incidents que recentment estan succeint amb el servei. La 8a moció era sobre el Correllengua 2016, que consisteix en donar suport a entitats per fomentar el Correllengua, fer públic aquest objectiu i fer aportacions per col·laborar amb la iniciativa, entre altres. També es va aprovar amb unanimitat. La 9a moció es va presentar per Convergència, Esquerra i Junts per Sant Pol per la dimissió del ministre d'Interior en funcions Jorge Fernández Díaz i del director de l'oficina antifrau Daniel de Alfonso, si és que es confirma que han fet un ús indegut del seu càrrec. Es va aprovar amb unanimitat. Posteriorment es va passar el torn de pregs i preguntes. Iniciativa va preguntar sobre unes multes de trànsit a la Nacional 2, sobre un problema de soroll a prop de l'Hostal Miliets i les mesures que pensa prendre l'Ajuntament al respecte. També es va preguntar sobre la continuïtat de l'escola de dansa i sobre el servei de platja per a gossos implantada recentment, on la regidora de Medi Ambient també va fer una explicació. Esquerra Republicana va fer un prec per tal que l'Ajuntament justifiqui de manera més ampliada el motiu pel qual es vota a favor o en contra d'algunes mocions. També es va mencionar el mal estat de les boies a la platja i la mala senyalització que en feien, seguit de preguntar sobre l'estat de la Torre del Socorrista, que està en procés d'arreglar-se. Finalment, es va interessar pel motiu pels quals s'ha traslladat el dipòsit de cotxes recollits amb la grua a Carella i no en un punt més pròxim de Sant Pol i sobre la situació de la fibra òptica al municipi, on en Xavier Catarineu va explicar la situació actualment. La fibra òptica és que actualment hi havia un projecte amb el Consell Comarcal, per dir-ho així, Sant Pol estava en la segona fase, es va quedar penjat i per tant nosaltres, com que pertenim a la segona fase, ens vam quedar penjats. A partir d'aquí hi ha altres vies. Això que hem fet nosaltres com a Ajuntament. Hi ha projectes, sobretot de municipis de la Catalunya Central, a Vic, que el propi Ajuntament ha desenvolupat la fibra òptica, això per un costat, és a dir, ara estem intentant parlar amb aquests ajuntaments a veure com s'ho han fet, i l'altra opció, que també és que creiem que és la més viable, és Xarxa Oberta de Catalunya, té un conveni amb la Generalitat i el que farà ara, és a dir, abans d'acabar l'estiu, ells s'han compromès amb la Generalitat a fer un projecte executiu de fibra òptica per l'autopista, és a dir, per on hi haurà el cablejat de fibra òptica telefònica, ells la passaran al costat, per dir-ho així, per garantir que aquells municipis, en aquest cas del Maresme, que vagin de Montgat fins a Palafolls, que s'han quedat, permetre l'expressió, tirats sense fibra, el que fan ells és nosaltres, com que tenim una concessió amb la Generalitat, no només depenem d'un proveïdor, sinó que en tenim 25 al darrere, llavors posarem la fibra òptica per l'autopista i a partir d'aquí, quan tinguem operadors interessats, la desenvoluparem, l'executarem a dins del municipi. Llavors, ells s'han compromès, ens vam reunir amb ells tot just fa un mes, amb Xarxa Oberta de Catalunya i el CTT i de la Generalitat, i a finals de setembre s'han compromès a venir a Sant Pol, per dir-ho així, per fer una informació i fer una xerrada de conferència informativa als veïns i una altra amb els empresaris de la zona, perquè en aquest cas és amb el que més demandes i més reunions tenim. Realment això, per no acabar depenent ni que sigui de 25 operadors, per dir-ho així, nosaltres tenim amb l'ajuda de GURB i de Sant Fost de Campsentelles, que són 2 municipis que el propi Ajuntament ha executat el projecte de fibra en el seu municipi, per veure com s'ho han fet. Perquè el que tenim clar és que abans del 2019, si més no el govern portava el nom com a proposta electoral tenir fibra i és la nostra prioritat. Ja no només pels empresaris, sinó perquè dins de Sant Pol hi ha molts autònoms, hi ha gent que treballa en la DSL, és un drama, a part de l'ús domèstic, vol dir que entenem que és un drama. Llavors, el procés està així.
Des del govern es va fer una valoració sobre com havia anat aquest últim ple. Bé, un ple molt curtet, amb temes molt concrets, sobretot les mocions sobre la llengua, sobre corrupció a l'estat espanyol, també s'ha parlat del tema de la platja de gossos, que és un tema que preocupa, sembla ser, a força gent, i intentarem en aquest sentit complir la llei que ens sigui de Generalitat amb aquest tema. Per acabar, un membre de Societat Civil Catalana present en el ple va incidir en la mala col·locació d'una bandera espanyola a la façana de l'Ajuntament.